explicar i ensenyar en primera persona doncs, el meu hort, no? Aquell que surt al diari de l'hort, el meu blog, i per poder explicar una mica què és el que fem, jo el que faig quan tinc temps, no? Els caps de setmana que em dedico doncs, a conreuar l'hort. No? Durant la setmana conreu la política, el pensament i la manera de transformar la societat, i el cap de setmana doncs, faig una cosa una mica semblant, no? Una cosa així, no? Perquè alguns ens pensa que la política són els 20 segons que surten a la televisió. La política és aquest treball constant com el mateix que tens tu a l'hort, que l'has d'alimentar, que l'has de regar, que l'has de treballar constantment, que has de tenir un pòsit que és la tradició, l'hort, la ideologia en la política, i que d'aquesta manera l'expresses amb aquest treball, amb aquest esforç, no? I això és el que volia representar en titulant un diari que és clarament polític, que em permet a mi expressar el que penso, el que sento, el que llegeixo, el que veig, no? Doncs que poder-ho expressar a través d'un blog, del .cat, i titulant-ho el diari de l'hort, no? Perquè és el meu diari, no? La meva manera de pensar des de la meva tradició de pagès en un poble com els Hostalers d'en Bas, amb l'hort, que és el que dona els fruits, i els l'hort doni fruits i els puguem alimentar en qualitat, però també perquè sigui una política de qualitat, honrada, coherent, intensa, passional, que és el que jo faig conjuntament amb els meus companys d'Iniciativa per Catalunya Verds.